Hola, em dic Estela Rossell i he realitzat la meva tesi al grup d'immunologia i immunopatologia de la Facultat de Medicina de la Universitat de Lleida i l'IRB Lleida. La línia de recerca de la tesi s'ha centrat en l'estudi de la relació entre la microbiota intestinal i la diabetis tipus 1. La microbiota intestinal està formada per multitud d'organismes microscòpics que habiten els nostres budells. Estem parlant de l'ordre de centenars de trilions de microorganismes. Sabem que una microbiota intestinal sana afavoreix el bon funcionament del sistema immunitari i creiem que l'alteració de la seva composició, el que coneixem com a disbiosi, pot comportar l'aparició de malalties autoimmunitàries com és el cas de la diabetis tipus 1. I aquesta és precisament la hipòtesi de la meva tesi. La diabetis tipus 1 és un trastorn del sistema immunitari en el qual les nostres defenses confonen les cèl·lules del pàncreas que produeixen insulina amb l'enemic i les destrueixen. Per a estudiar aquesta malaltia, per sort disposem d'uns ratolins que desenvolupen diabetis tipus 1 d'una forma molt similar als humans. En el treball experimental de la tesi vam posar a conviure aquests ratolins en un mateix entorn amb altres ratolins resistents a la malaltia, amb l'objectiu de que poguessin compartir la seva microbiota intestinal. Transcorregut un temps, vam observar que la microbiota intestinal dels ratolins resistents, en ser transferida als ratolins susceptibles, generava un efecte protector disminuint la incidència de diabetis tipus 1. Aquests resultats ens obren la porta al desenvolupament de teràpies basades en microorganismes que esperem que en un futur puguin ajudar a prevenir i a tractar la diabetis tipus 1 i d'altres malalties autoimmunitàries.